Futbol Club Barcelona. Han passat unes quantes temporades, però Pjanic per fi ja és jugador del Barça. Aquí veiem amb la dreta, amb l'esquerra, és igual, qualitat màxima la de Miralem Pjanic. L'han fatigat una mica més en fer aquesta presentació. També, tal com està sent aquesta pretemporada típica, doncs una mica tot plegat ha estat diferent. Ja l'hem vist entrenar-se a la ciutat esportiva, encara que hagi estat en solitari. Però segurament la imatge que els culers estaven esperant és aquesta, a la gespa. Ara sí, Llorenç, ja gespa, no és sorra, a la gespa Pjanic.